S'han fet elles els vestits i els llueixen davant dels seus veïns. És la Roquetes Fashion Week, una passarel·la on les dones del barri presenten les seves creacions a partir dels mostraris de roba que les empreses ja han retirat. La crisi ha colpejat el barri durament i per intentar despistar-la, els veïns van triar la costura per crear un espai on compartir i aprendre uns dels altres. Cuando llevábamos 3 o 4 meses, les propuse, así se nos ocurrió, oye, ¿qué os parece si hacemos un desfile de moda en las fiestas mayores? Yo pensé, me van a tomar por loca y me van a decir, va a ser que no. No, no, pero la sorpresa fue que todas querían salir, querían lucir y querían demostrar a la gente que era lo capaces que son de hacer cosas. Però darrere la desfilada hi ha la voluntat de tot un barri que fa que les seves entitats i serveis treballin conjuntament per poder fer més amb menys. Yo he hecho a mis hijos camisetas y pantalones cortos. La tela es de aquí. Yo he hecho el patrón y luego lo he cortado y me ha ayudado la profe para coserlo. Me ayuda a ahorrar dinero. ¿Por qué para arreglar un pantalón o algo tienes que pagar para que te lo hacen? Yo lo hago aquí, yo misma. Pues me salí de la crisis con la ropa, lo que es reciclaje, me aprendí muchísimo. Sacar patrones i coser. El seu esforç ha fet que algunes firmes hagin participat en assessorament i més teixits i s'està estudiant establir una col·laboració amb els dissenyadors locals. Mentrestant, elles segueixen posant-hi tota la il·lusió. Bueno, para nosotros es especial, claro. Montarte, cruzar por una pasarela, por una alfombra roja, no todo el mundo lo hace y nosotros lo hemos conseguido.